Bon dia, boniques i bonics. Què tal? Com van aquests dies per casa? Es fa una mica llarg, això de no poder tornar a l'escola. Jo us trobo molt a faltar. I per això us volia enviar aquest vídeo, per enviar-vos un petó supergros, una abraçada molt grossa, i dius que aviat tornarem, i tornarem a jugar a l'escola, i a veure els mestres, i els companys, i els amics i amigues, que mentrestant, doncs aprofiteu per estar amb els pares, amb els germans, per jugar molt i molt a casa, i llegir contes, inventar historietes, un piló de coses que aviat es donarem alguna idea del que fer, d'acord? Mentrestant, una abraçada, un petonàs, i fins molt aviat. Tot anirà bé, Hola, segur, ja ho bonic i veureu. boniques! Us trobo molt i molt a faltar aquests dies, però ens hem de quedar a casa. Així que podem fer moltes i moltes coses. Podem ajudar el papa i a la mama a cuinar, a recollir, a parar taula, a estendre roba. Podem fer moltes coses. A part, podem llegir i podem jugar amb les nostres joguines. Així que aquests dies aprofitem a estar amb la família. Jo us envio un petó molt i molt gran. I tinc moltes ganes de fer abraçades, així que ens veiem. Un petó. Quants de nens avui han anat a l'escola? Quants? Molt bé, zero! Tururut, tururut! Avui a l'escola ningú ha vingut. Per què? Perquè ens hem quedat a casa. Ei, hola, com esteu? Com va tot? Ei, ja veig que alguns esteu molt bé, que porteu el pijama encara. Jo estic per aquí, us volia saludar. Mira, vaig fent coses, vaig fent córrer la imaginació, em vaig entretenir. Aquests dies haurem de fer això, intentar fer les coses que els altres dies no podem fer. Però bueno, ja sabeu que us estimo molt i penso molt en vosaltres. Què és aquest soroll? El coronavirus s'ha quedat a fora. Hola, bonics, com esteu? Ja fa uns quants dies que no ens podem veure perquè no podem anar a l'escola i ens hem d'estar a casa. Però aviat passarà i ens tornarem a veure tots. Tinc moltíssimes ganes de fer-vos una abraçada d'aquelles tan fortes i un petonàs. Mentrestant, intenteu a casa fer moltes activitats, distreu-vos i fer totes aquelles coses que moltes vegades deixem de fer perquè no tenim temps. I ja veureu que els dies ens passaran molt ràpids i aviat ens tornarem a veure. Fins ara. Adéu, bonic. Hola, nens i nenes. Estava aquí mirant la pàgina web tot el que hem anat fent i encara us enyoro més. La veritat és que tinc unes ganes de veure-us que no us ho podeu imaginar. Així és que intenteu pensar idees de coses que fer. Nosaltres també ho farem a la pàgina web. I veureu com el temps us passarà superbé i amb la família, jugant molt i passant bones estones plegats. Us envio un petó molt gros. Hola, boniques i bonics, com esteu? Espero que estigueu tots molt bé, que estigueu contents, que estigueu tranquils i que tingueu molt de temps aquests dies per descansar, per mirar contes, per fer dibuixos i per jugar amb els papes, amb les mames, amb els germans. Nosaltres també estem bé, però us trobem una mica a faltar, sobretot quan ens feu aquelles abraçades tan fortes, que fa que no estiguem mai tristos. I quan ens dueu totes aquelles flors, que tota l'escola sembla primavera. I sobretot, sobretot, trobem molt a faltar quan veníeu amb tantes ganes d'explicar-nos coses. Hola, com esteu? Espero que molt bé. I jo estic molt bé. Ben aviat ens tornarem a trobar. Us enyoro molt, però sé que ben aviat tot això s'acabarà. Tornarem a l'escola, cantarem, ballarem i ens ho passarem molt bé. Jo abans d'acabar el vídeo us canto una cançoneta perquè us en recordeu que ens ho hem de passar bé. Hakuna Matata, viu i deixa fer. Hakuna Matata, s'ha de viure bé. Com més problema ha de fer-te patir, el més fàcil és sentir-te així. Hakuna Matata. Doncs molts Hakuna Matata per tots i ens veiem ben aviat. Un petó molt fort. Hello everybody! Ha! Com esteu?
Portem uns quants dies tancats. Però, ei, segur que esteu fent un piló de coses per no avorrir-se. I què podeu fer? Heu vist la Ruth com canta i balla. I podeu mirar per la finestra, si us hi fixeu. Cuiteu els arbres, plens de fulles ja. I arriba la primavera. Quants dies fa que estem aquí? 10? Oh, voleu cantar fins a 10 en anglès? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow! Jugant, jugant, us passaran els dies volant. Petons! Bon dia, nens i nenes d'infantil, com esteu? Mireu, jo bé, estic a casa, com ja sabeu, com estem tots, i no podem fer la mateixa psicomotricitat que a l'escola, perquè ja tenim molt de material. Però qui diu que no podem fer psicomotricitat? Us he deixat un vídeo en el blog, i també el penjarem a Instagram, perquè pugueu veure activitats i algun joc que pugueu fer a casa, sols, acompanyats de germans o amb els pares. D'acord? Tinc moltes ganes de veure-us. Fins aviat! Hola, bonics i boniques! Com va per casa? Ja sabem que és una mica pal això de no poder sortir al carrer, però bueno, hi haurem d'estar uns quants dies més i de llavors tots tornarem a l'escola i ens ho passarem igual de bé. Vale? Ara, de mentre aquests dies, podeu aprofitar per estar a casa amb els papes, pintar, dibuixar, explicar contes i llavors quan torneu a l'escola ens ho expliqueu i ens ensenyeu totes les coses que he fet, que les senyoretes també tenim moltes ganes de tornar, de veure's i d'abraçar-vos. Vale? Però de mentre que no ens podem veure, us envio un petó molt gran, molt gran, fins que ens veiem a l'escola i us ho pugui fer de veritat. Hola, nens i nenes de les arrels. Quants de dies sense veure'ns, eh? Espero que estigueu tots bé. Estem vivint tots una aventura ben estranya, però la vivim tots igual. Cadascú a casa seva, amb el seu, jugant i intentant passar l'estona de la millor manera possible. El més important és que aquesta aventura tingui un final feliç. Per això ens hem de quedar a casa. Un petonet ben fort i fins ben aviat. Hola, nens i nenes de les arrels. Què tal esteu? Espero que molt bé. Jo també estic a casa com vosaltres. De moment encara no podem tornar a l'escola, però segur que de ben aviat hi podrem anar i ens podrem veure tots plegats. Espero que gaudiu molt aquests dies a casa, que feu moltes cosetes, que dibuixeu, que pinteu, que enfileu. Passeu-ho molt bé amb els vostres pares, mares i germans. Ens veurem aviat i ara us envio un petonet de bola. Mireu, agafo, faig una bola i... per tots vosaltres. Adeu! Hola, cuques de llum, com esteu? Avui som diumenge i demà serà dilluns, però encara no podrem anar a l'escola, perquè els metges i les metgesses diuen que ens hem de quedar uns dies més a casa. I jo també sóc aquí a casa. I aprofito per fer coses que m'agraden. Faig galetes, o poso música i ballo. I vosaltres què feu? Aviat podrem tornar a l'escola i llavors vindreu a jugar a joc simbòlic amb mi? Ens podrem disfressar, ens pintarem molt la cara i també podrem fer el cafè amb aquelles tasses de colors. Us en recordeu? Espero que estigueu molt bé, que us cuideu i que aprofiteu el temps amb la família. Una abraçada, us trobo a faltar. Mua! Hola, bon dia, nens i nenes de les arrels. Com esteu? La Rosa està a casa seva, tancada amb els seus nens, que tampoc puc sortir. Ja ho sé que és una mica pesat i una mica avorrit, però hem de fer un esforç entre tots perquè així tot passarà més ràpid i aviat podrem tornar a l'escola. Hem d'intentar que el temps passi de la millor manera possible, intentar fer coses amb el papa i la mama i tenir molta paciència, perquè els grans i els petits també la necessitem. La Rosa us envia un petó molt i molt i molt gran i dir-vos que tinc moltes ganes de tornar a l'escola i sobretot anar a veure aquell jardí que vau plantar aquelles flors tan boniques. Segur que ja són ben grans. Un petó. I una forta abraçada per tots vosaltres. Bon dia, nenes i nens de les arrels. Com esteu? Espero que estigueu bé. Jo, mireu, també estic tancada a casa. Espero que aviat ens podem tornar a veure i puguem tornar a jugar i anar al pati i gaudir de la primavera i de tot el que ve. Vale? Ens veiem molt i molt aviat. Passeu-vos-ho molt bé, jugueu molt i, sobretot, quedeu-vos a casa. Un petó.